Aquesta història que contarem va passar fa 6 anys, que un aviador va parar de ser d'alçada. Alguna cosa es va prendre en el motor del Salvador i va intentar donar-lo. Es troba molt de tot arreu i no hi ha cap cel·lula al seu voltant. Imagineu-vos, doncs, una volta molt només contarem com que una altra. Quan tenia 6 anys vaig fer un dibuix. Era així. Vaig ensenyar la meva obra a les persones grans. Vaig preguntar què se'ls feia por. Us va por el meu dibuix? Por? Perquè saben el que fumar és? El meu dibuix no és un barret, és una serp que s'ha menjat una racona. Doncs jo diria que és un barret. No, fixeu-vos en el seu interior. És que sempre necessiteu explicacions per entendre-ho tot. Veig a tercers interessat en coses més importants, com la medicina, les mates o la llengua. Així va ser com vaig abandonar la idea de ser artista i em vaig convertir en aviador. Em dibuixes un xai? Què? Em dibuixes un xai? Què passa aquí? Sisplau, dibuixa'm un xai. Molt bé, ara mateix, però jo no soc artista, soc aviador i sé de geografia, mates i llengua. No, jo no vull a ser penyes sobre pal. Vull que em dibuixes un xai. Dibuixa'm un xai. Què? Un xai. Jo el vaig dibuixar. Així no. Aquest està malalt. Vinga, fes-me'n un altre. Dibuixa'm un xai. D'acord. Un xai. Jo el vaig intentar. Aquest tampoc no és un xai, és un marrà. Que no veus les banyes. Dibuixa'm un xai. Sí. Un xai. Me vas a posar. I aquest no sé. Aquest és massa vell. Jo en vull un que visqui temps. Dibuixa'm un xai. Ja va. Un xai. Era complicat. Aquest sí. Aquest sí. Això és la caixa. El xai que vols és a dins. És exactament això el que volia. Et sembla que necessita molta herba aquest xai? Perquè casa meva és molt petita. N'hi haurà prou. T'he fet un xai molt petit. Aquest és el xai que volia. Dibuixat. Aquest és el xai que t'he demanat. Aquest és el xai que volia. Aquest és el xai que t'he demanat. Aquest és el xai que volia. El petit Isaac era un noi una mica estrany. A l'aviador li va costar molt temps d'entendre d'on venia perquè ell feia moltes preguntes.
Al final va entendre que la via del planeta asteroide B612, un planeta molt petit que té 2 volcans i una cosa. Què és això? És el meu avió i vola. Ah, sí? És que hi pot ser? Sí, Què dius? Però no ho aquesta cosa. i tu d'on vens? On és casa teva? On vols portar aquesta que t'he fet? Hauràs d'ajudar perquè no s'escapi. És igual, llavors que el meu planeta és tan petit que no podrà anar gaire. Alla, aquest planeta és tan petit que segur podràs veure moltes postes de sol. He vist de moltes, per cert, és molt de la teva. Sí, I clar, és que tenen a gustos. és clar que sí. O sigui que també es poden menjar els baobabs. No, perquè els baobabs no són arbustos, són arbres molt grans. I les flors, que són També. flors amb dulces. Sí, també. Per què? És que aquí al meu planeta hi ha una flor única. I no vull dir sexy la meva. És una rosa presumida. Si marxar-te no tornis, pare. Jo ho cuidaré tota sola. Però espera, i el fill? Hauré d'aguantar. I si vull conèixer les paparines, hauré de deixar pujar a les imatges. És així com, aprofitant l'admiració d'uns ocells, el petit príncep es va acomiadar de la seva estimada Rosa i va prendre rumb cap a diversos planetes. Va conèixer les seves històries i a molta gent. Un rei, un negociant i fins i tot un geògraf. Hola! Aquí tiene tantos. ¿Qué hacen vosaltres? Nosaltres som geògrafs. Es muy bonita vuestra práctica. ¿Ya lo sabes? Això no ho podem saber. Ah, ¿y montañas? Això no ho podem saber. ¿Y ciudades? ¿Deserts? Això tampoc ho podem saber. Pero si vosotros sois geògrafs. Certament ho som, però no som exploradors. Si tu vens d'ahir, tu sí que ets un explorador. Doncs que em recomanem que vaig a visitar. Que t'ha de treure. Moltes gràcies per la informació. Tindré que anar a visitar.
la lleva i va pujar a una muntanya on creia que podria veure totes les persones i amb un coguda i podria veure tot el planeta. Després d'haver caminat molt de temps sense veure ningú, va arribar a un camp amb milers de roses. Es sentia trist, però va faltar la seva rosa. La rosa li va contar que era l'única flor de tot l'univers. Així es va recolzar a l'arbre floral i es van aparèixer unes guineus. Bon dia, i vosaltres qui sou? Som unes guineus. Estic molt trist. No podem anar estem domesticades. Què vol dir això? És una cosa massa cuidada, és crear lligams. Lligams? Sí, demano per vosaltres. Ets més no té necessitat de compartir les amb tu, tu tampoc amb nosaltres. Però si m'ho expliques, tinc necessitat d'una altra. Ja ho entenc. Hi ha una flor que és una És possible, usa aquests caps de blat a la cara que tenen el cap de blat, el guardarem de tu i després t'avisarà. Ja, que de fet, no ho coneixeu. Cal se passin, el deixarem ser amb nosaltres, però la llum. I cada canya s'apropa poc a poc, i nosaltres mirarem i no direm res. Llavors, captivar-se entristeix, es perd de coses. No, no te va acompanyar, és que té presència. Només el cabell. Adéu. Ah, i arriba el nostre secret, tot el que és necessari és possible als ulls.
L'aviador havia aconseguit la peça que falta per reparar el seu avió per tornar a casa. El petit príncep faria el mateix per abans que expliqués el seu amic com s'havia capturat. Que bé, ja has trobat allò que faltava i que va farem. Podràs fer una creativa. Estic molt content. I com ens ho han de dir? Com ho sabies? Jo també torno a casa meva avui. Tinc la capsa de realitat. Ajuda, no tens una noció de tota aquesta història de les estrelles? És que clar, el més important no es pot veure, clar. És com amb la flor. Si estimes una flor que està una estrella, és agradable mirar el cel a la nit. Per mi, totes les estrelles tenen flors. Clar, a la nit miraràs a les estrelles. La meva és massa petita perquè pugui ensenyar més. Però per una cosa, la regalaré totes. Totes les estrelles seran amigues teves. Què vols dir? Que les persones que tenen estrelles no són iguals. Les que viatgen, les estrelles són guies, per altres són monumetes. Ara entenc que les persones curioses, les estrelles, són curiositats de descobrir. Per les persones de negocis, les estrelles són or. Per les persones sàvies, les estrelles són curiositats de descobrir. Però per als amics meus, tu tindràs totes les estrelles i cada cop que mirem el cel i les veiem, estarem connectats, ja que nosaltres hem fet lligam, ens hem capturat. I és com ho recordo, ressonem que estava pelut en la seva manera de
no en el gran teatre que es mereixia aquesta estrena, però els nens i nenes us han volgut fer una última sorpresa de l'obra de teatre. Endavant, nois. Per rebre l'últim aplaudiment i els deixaré marxar. Vinga, tots. Jaume, Bea,